Jo ja fa molts anys, perquè hem estat molts anys en activitats culturals i demés, li diria que vaig tindre ocasió de visitar-lo en el taller ahí on se cou. I ja en aquell moment vaig quedar realment meravellat per este artista que tenim així tan prop i tan al nostre abast. Després he seguit l'obra d'ell en tants indrets com té al llarg de la província i, vamos, per a mi com a president de la Diputació és veritablement un honor i una satisfacció inaugurar esta exposició.